Què, com va aquest projecte? Bé. D'on ets, tu? Jo de Barcelona. Ah, de Barcelona, també. Està bé. Cada any participes? Sí, cada any. Jo vaig dir, la primera vegada que vaig venir va ser amb la reixa del Cole. Ah, la reixa, fantàstica, aquesta reixa. Va ser la primera vegada. Molt maca, eh? Amb el Garraf. El Garraf. Ah, tu ja portes, val. Ensenyant aquí a Vic. Vius aquí a Catalunya? Sí, a Vic.
Normalmente entre 800 y 1000 grados es lo que solemos trabajar. Vale. ¿Y tú? Puede subir hasta 1100, pero eso ya es... 1100. ¿Los tres sois de Austria? No, no, los dos. Los otros dos de Austria. Sí. ¿Y allí en Austria es el oficio que tienes, este? ¿Este oficio? De construcción metálica. Ah, construcción metálica. ¿Cuatro yo leen? Ah, Cristian. Cristian. ¿Y tú? Manuel. Manuel. Okay, Manuel. Thank you. Thank you. I li vaig fer el procés d'oxidació i després l'aigua sempre corria cap al pou que baixava més i va crear aquestes aigües que sembla una mica, no sé si és... I un cop assoleixes això i després un cop assoleixes puguem treballar en projectes atractius com els que estem treballant, aquí l'escultura és el que avui en dia és més creativa, amb modelar una forma. Sí, i que entra més amb tots els criteris de l'art. Jo crec que jo gaudeixo molt de la feina que faig i a part crec que a mica a mica anem deixant empremta i totes aquestes obres que fem al final és un patrimoni que queda i que crec que tots passarem i això es quedarà. I sobretot obres com la Sagrada Família, que les veu molta i molta gent i que passaran els anys, veuran l'obra de Gaudí sobretot, però també a dins d'aquesta obra de Gaudí hi veuran les meves obres. I estàs il·lusionat amb això? Molt, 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 molt il·lusionat. Molt bé. I perquè és aquest animal fantàstic que treu foc per la boca i això, i suposo que és un element molt que sempre s'ha treballat. I aleshores jo havia fet el meu drac també. I aleshores un dia vaig pensar, mira, doncs el portal de casa serà un drac gros, a més la tècnica a vegades potser més diferent que la de forja, ja ho fem de petits en forja, però aquest era més escultòric, i ara treballar.